Vols vendre el teu habitatge pel teu compte? Endavant i molta sort. Però que sàpigues que contractar a un professional et pot estalviar unes 89 hores. Fem una visita al teu habitatge i d'aquí extraiem una valoració real de mercat, 3 hores. I fem fotografies i vídeos professionals, 2 hores més de feina. I la promoció del teu habitatge publicant-ho a les xarxes socials, als portals immobiliaris, unes 3 hores de feina. Estudiem les possibles càrregues de l'habitatge i mirem tota la documentació perquè estigui correcta per poder procedir a la venda d'aquest. 2 hores més de feina. Atenem trucades, mails i contactes per les xarxes i gestionem les visites. 75 hores de feina. 6. Negociar el preu d'habitatge i aconseguir tancar l'operació. Unes 3 hores. Finalment, preparar tota la documentació perquè el dia de la firma no hi hagi cap problema. 4 hores més de feina. Contractar un bon professional t'estalvia més de 3 setmanes completes de feina per vendre el teu habitatge. Contacta'm i t'ajudaré.